Fins al pròxim 2 d'abril, el vestíbul de l'edifici de l'antic Hospital de Reus acollirà una exposició sobre el projecte de millora i recuperació del passeig de la Boca de la Mina, uns treballs urbanístics que neixen de la voluntat de retornar als reusencs el que esdevé un dels passejos amb més història de la ciutat. Per aquest motiu, a hores d'ara, és un dels projectes més grans que porta a terme l'Ajuntament de Reus. El projecte de la Boca de la Mina és probablement el projecte més gran que tenim planificat com a inversió a la ciutat. És un projecte que supera de llarg els 3 milions d'euros i és una intervenció integral sobre tot el passeig de la Boca de la Mina fins pràcticament a dalt del Pere Mata, que el que farà és no només dignificar-lo i generar zones verdes de més de 10.000 metres quadrats de superfície noves a la ciutat, a tocar del barri Gaudí, sinó recuperar el passeig de la Boca a la Mina, integrar-lo treballant molt amb els elements tradicionals. Unes obres de vital importància per a la ciutat que a través d'aquesta exposició es pretén que els ciutadans també se'n sentin partícips. Una mostra que ha estat produïda pel Museu de Reus en coordinació amb Batlle i Roig Arquitectes, que ens dona una visió a escala de quin serà l'aspecte del futur passeig de la Boca de la Mina. La idea és, això que passarà d'aquí 8 mesos, començar-ho a ensenyar a la ciutat, mostrar no només què volem fer, sinó per què ho volem fer, quin ha sigut la... Quins són els motius darrere d'aquest projecte, el respecte a la tradició del passeig, el respecte als seus colors, el respecte als seus materials i el respecte a aquesta entrada tradicional de la ciutat cap al camp. El passat, present i futur del passeig de la Boca de la Mina restarà al vestíbul de l'antic Hospital de Reus fins al pròxim 2 d'abril i es podrà visitar de dilluns a divendres de 3:45 de la tarda a 9:45 del vespre.